La ruta del Romànic. Aquesta ruta, a diferència de la dels Molins, transita per la zona més agrícola de la població i menys arbrada. Partint del nucli urbà de Calldetenes, ens encaminarem de nou cap al Mas del Pujol. Seguint el camí, el primer que trobarem és la masia de Can Tona, documentada des del segle XIV, on Jacint Verdaguer hi va escriure la primera versió de l'Atlàntida. A continuació, trobem la teuleria de Can Tona, on antigament es dedicaven a la fabricació de teules. Si continuem la ruta marcada, passarem per Can Soca, una gran casa amb una bonica porxada i orientada cap al migdia. Seguint el camí i passant pel davant d'altres masies, arribarem a Sant Tomàs de Riudeperes. Es tracta d'un antic monestir canonical fundat al segle XI per la família Riudeperes. Al segle XVI es va convertir en un convent franciscà, ja que al XX va ser noviciat i residència dels pares Camils. En l'actualitat acull una escola de deficients mentals. Tal com és actualment l'antic monestir, forma un conjunt monumental integrat per l'església romànica, ampliada amb un atri i altars laterals, un claustre renaixentista i un modern cos d'edificació. Quan s'arriba a la Cruïlla, en direcció a Calldetenes, cal girar com si ens dirigíssim cap a Sant Julià de Vilatorta i a la nostra esquerra veurem el Mas de la Calveria, del segle XII, un dels més antics del municipi. A pocs metres, a la dreta de la carretera, trobarem l'església de Sant Martí de Riudeperes, construïda en dues etapes del romànic, al segle XI i el XII. A l'interior, les parets són totalment enguixades i la volta de la nau plena de cornises, medallons i nervadures. Originàriament tenia una única nau i al segle XVI i XVII se li van afegir dues capelles laterals i el campanar de planta quadrada cobert a quatre aigües. Continuant en direcció a Folgueroles, trobarem l'últim edifici que completa aquesta ruta. Es tracta de la Torre de Santa Margarida. Aquesta és una casa senyorial del segle XIX, on hi podem veure una torre de secció rectangular i una altra de circular, amb tot un seguit de treballs decoratius fets en totxo de color vermell. En el mateix recinte, podrem contemplar les restes de la capella de Santa Margarida o Santa Maria del Camí. Concretament, només es conserva els fonaments i l'arrencada de les parets perimetrals, la planta en forma de creu llatina i amb un sol absis semicircular. Aquesta, junt amb les demés rutes, formen part de l'atractiu turístic de Calldetenes, poble que té com a valor molt important la natura. Com a objectiu, aprendre a estimar-la i, per aconseguir-ho, donar-la a conèixer.